Vila-real en un minut. Després d'incomplir la llei d'estabilitat pressupostària, de perdre milionàries ajudes europees, de gastar sense control en capritxos, de retallar durament els serveis que s'ofereixen als veïns, de reconèixer més d'1 milió d'euros en 1.000 factures sense pagar a 500 empreses, autònoms i associacions de Vila-real, i després de pujar la contribució quasi un 10% per a que siguin els veïns qui paguen a escote el desastre de la gestió econòmica feta per Benlloc, ara l'alcalde, en una forta crisi de govern, fulmina a Valverde destituint-lo com a regidor d'Hisenda. El secretari anunciava al ple que l'Ajuntament pot tindre que pagar 10.000 euros per la decisió de Benlloc de suprimir el Festival de Danses. Un any i 2 mesos després, Benlloc encara adeuda a les famílies de Vila-real el 50% de les ajudes promeses per als llibres de text del curs passat. El Partit Popular presentarà una moció al plenari per a reivindicar front la Generalitat les inversions que necessita Vila-real, inversions promeses i incomplides per socialistes i Compromís. Treballant per un Vila-real millor, Partit Popular.